D'acord, escolta això. A Andorra, un dels països més petits d'Europa, s'està debatent una qüestió que podria redefinir com entenem la transparència en la política. I no és només un tema local, sinó que té implicacions globals. Això sona interessant. Estàs parlant de la polèmica sobre la manca de transparència del govern Espot, oi? Exacte. El conseller socialdemòcrata Pere Baró ha estat molt vocal sobre com el govern està restringint l'accés a informació clau per a la tasca parlamentària. Però el que realment crida l'atenció és com aquesta situació posa en dubte el paper del Consell General com a òrgan de control democràtic. Això és un tema molt delicat. Què és exactament el que Baró està proposant per abordar aquesta situació? Bé, ha presentat dues reserves d'esmena al projecte de llei que modifica la normativa sobre recuperació i resolució d'entitats bancàries i empreses d'inversió. L'objectiu principal és garantir que els consellers generals tinguin accés a informació essencial per a la seva feina, fins i tot quan aquesta informació estigui protegida per deures de reserva i secret. Però això no és fàcil de gestionar, oi? Vull dir, hi ha una raó per la qual existeixen aquestes normes de confidencialitat, especialment en sectors com el financer. Totalment d'acord. Però aquí és on rau el problema. Baró argumenta que el govern està utilitzant aquestes normes de manera abusiva per limitar la transparència. Això crea una situació en què certes matèries queden pràcticament fora del control del Consell General. Això és preocupant. Si els representants electes no poden accedir a informació clau, com poden supervisar adequadament les decisions del govern? Exactament. I Baró ha anat més enllà, dient que aquesta dinàmica vulnera el principi de separació de poders i debilita els mecanismes de fiscalització democràtica. És una acusació molt seriosa, sobretot en un país on la confiança en les institucions és fonamental. Però com s'ha arribat a aquest punt? Hi ha algun context històric o polític que ajudi a entendre per què la transparència s'ha convertit en un tema tan controvertit a Andorra? Bé, Andorra ha estat tradicionalment un país molt discret, especialment pel que fa al seu sector financer. Però en els darrers anys, amb la pressió internacional per augmentar la transparència, el país ha hagut d'adaptar-se ràpidament. Això ha creat tensions entre la necessitat de protegir informació sensible i la demanda creixent de supervisió democràtica. Això té sentit. Però què diu el govern sobre aquestes acusacions? Han respost a les crítiques de Baró? El govern ha defensat que les normes de confidencialitat són necessàries per protegir la seguretat i l'estabilitat del sistema financer. Però des del grup parlamentari socialdemòcrata, el GPS, consideren que aquest argument s'està utilitzant com una excusa per evitar el control parlamentari. Això em fa pensar en altres països on també hi ha hagut tensions similars. Per exemple, als Estats Units hi ha hagut debat sobre fins a quin punt el Congrés hauria de tenir accés a informació classificada. És un equilibri molt complicat. Ho és, però el que fa que aquest cas sigui especialment interessant és com afecta directament la capacitat del Consell General per fer la seva feina. Baró diu que l'accés a la informació és una pedra angular del sistema democràtic i que limitar-lo és un greu error. Això em porta a una altra pregunta. Quines són les implicacions més àmplies d'aquesta situació? Vull dir, com podria afectar això a la percepció d'Andorra a nivell internacional? És una bona pregunta. Andorra és un centre financer important i qualsevol dubte sobre la transparència i la supervisió pot tenir conseqüències econòmiques significatives. A més, pot afectar la confiança dels ciutadans en les seves institucions, que és fonamental per a la salut democràtica del país. I què passa amb les reserves d'esmena que ha presentat Baró? Creus que tenen alguna possibilitat de ser aprovades? És difícil de dir. Les esmenes inicials ja van ser rebutjades en comissió pels grups que donen suport al govern, així que no serà fàcil. Però el fet que Baró estigui disposat a reobrir el debat mostra que aquest tema no desapareixerà aviat. Això és cert. I també és un recordatori de com d'important és mantenir una vigilància constant sobre les nostres institucions. La transparència no és una cosa que es pugui donar per feta, és una cosa que s'ha de defensar contínuament. Totalment d'acord. I crec que aquest cas és un exemple perfecte de com la democràcia no és només un sistema polític, sinó un procés constant de debat, supervisió i ajustament. Sí, i serà interessant veure com evoluciona aquest debat al Consell General. Les decisions que es prenguin podrien tenir implicacions importants per a la política andorrana i per a la confiança en les seves institucions. Doncs sí, estarem atents a veure què passa. Però mentrestant crec que hem cobert els punts clau d'aquesta qüestió. T'agradaria afegir alguna cosa més?
Només que és un recordatori de com d'important és mantenir una vigilància constant sobre les nostres institucions. La transparència no és una cosa que es pugui donar per feta, és una cosa que s'ha de defensar contínuament. Molt ben dit. Doncs ho deixem aquí per avui. Fins la propera! Fins la propera!